En bàsquet, nova derrota de Liberoje Palma. L'equip de Félix Alonso, malgrat la gran estrena de Kryptas Glouditis, que ha fet 17 punts, ha perdut davant el Tau Castelló el darrer partit d'aquesta primera volta. Liberoje Palma ha trobat la porta oberta al primer quart. L'agressivitat d'Àlex Hernández i els punts de Frank Guerra han permès als de Félix Alonso adquirir les primeres rendes. El Tau, amb el menorquí Joan Fanés comandaments, s'ha ajustat al cinturó en defensa fins que ha aparegut Glouditis, que ha convertit el partit en un par d'atraccions. Quatre triples de quatre intents per tancar un parcial d'11-0 que ha disparat els mallorquins. Però els 12 punts d'avantatge del primer parcial s'han esfumat al segon. La seqüència de triples del Castelló i la pobra defensa de Liberoje Palma han permès al Tau fer 34 punts i partir al descans amb el marcador 47-51 a dalt. Se notan 34 en el segundo, ¿no? Entonces ahí es donde hemos estado blandos. Ellos han subido el nivel, han sido mucho más duros, más intensos, y nosotros no hemos sido capaces de ponernos a ese nivel de intensidad. Malgrat que Félix Alonso demanava intensitat, Liberoje Palma s'ha torbat més de 4 minuts a notar una cistella a la segona part, i el conjunt de Toni Ten ha ampliat el marge fins al 53-60. Hasta quan Àlex Hernández s'ha posat la capa d'heroi amb 10 punts al tercer quart, ha equilibrat el duel. Tres triples consecutius d'Eric Quintel han posat per davant Liberoje Palma 5 minuts per acabar. Però el tram final, ple d'errors, pèrdues i nervis, ha castigat els locals. Un triple de Fitzaro quan faltaven 17 segons per acabar ha tancat la victòria del Castelló. Han competit molt bé en el tercer i quart quart, que han sabut jugar molt bé el bloqueig directe, i al final les accions també mos han beneficiat, i sort que mos han duit la victòria, que mos feia més falta en altres també. Segona derrota consecutiva del Palma, que posa fi a la primera volta fora del play-off d'ascens.